Els quatre acumuleu una llarga trajectòria en diverses formacions, veniu del rockabilly, del rock and roll, del rhythm and blues, una mica també del jazz, i quan us heu unit heu creat el so jambofònic. Què té de particular? Té elements del rhythm and blues dels anys 50, del rock and roll, una mica de les arrels que com a músics hem treballat. La proposta és que no som una banda revivalista, no, per així dir-ho. O sigui, la nostra idea és recuperar una tradició musical que ens ha agradat sempre, o sigui, que no és una cosa que hem anat allà a preparar un producte, o sigui, és la música que escoltem a casa, que portem anys fent, i posar-la al dia una mica, no? O sigui, recuperar l'energia i l'espírit al 2014. Molta gent us ha conegut com a banda resident de les Nits Tabú, de l'Apolo, un espectacle de burlesc, però amb molta música. Com us ha marcat aquest rodatge? Va coincidir amb el principi de la nostra... de quan ens van trobar, no? I ens va ajudar a que vam tenir la possibilitat de provar moltes coses en directe, de cançons noves que encara no volíem tocar, però llavors les testejàvem en el Tabú. Molt bé, ha sigut una gran experiència i segueix sent. Una cosa que va passar als 80, 70, amb la recuperació de singles i tot això, de música oscura, que eren recopilatoris que es deien Las Vegas, que era... ja feia això, no? Posava aquest tipus de música amb el burlesc, ball, amb l'exòtica... Sí, sí. Per nosaltres és una cosa molt normal, no? Potser una persona de fora pensaria un altre tipus de música, però no sé, mai... Hi ha un link directe, no? Hi ha un link directe del rock and roll amb el burlesc. Tupers, sabates de pell d'animal, camises brodades, tatuatges... L'estètica és força cridanera, però quin modus de vida s'amaga darrere d'aquesta presentació? Doncs amb nosaltres jo diria que música, música, música i rock and roll, rock and roll, rock and roll. Quan diem actitud amb rock and roll vol dir una actitud de tirar endavant, de lluitadora, de mantenir la teva personalitat malgrat l'entorn, el context, i seguir amb els teus propòsits. Hi ha gent que n'hi diu rock and roll, hi ha gent per un altre serà, jo no sé, una autoafirmació a través de tantes altres subcultures que hi ha, no?, avui en dia. Jo crec que en realitat és una cosa molt personal. Quan tens 13 anys o així, doncs un comença amb uns ideals i després quan tens una edat... Això no vol dir que una altra persona que porti tupè i tatuatges tingui moltes coses en comú amb mi, a més de la música. Amb aquesta edat que tenim ja és un punt més a la nostra personalitat. Exacte, és un... No és una cosa d'arrel, no? La portem amb nosaltres i ja està. No? Dani, en alguna ocasió has dit que el nostre país és més popero que no pas de rock and roll, però quins sentiments són capaços de generar aquests temes instrumentals i que fan despertar, de fet, molt d'interès també en el públic? Nosaltres, el nostre missatge està directament en la música, no, òbviament no està en la lletra perquè no en tenim, però vull dir que intentem fer evocar una sensació que només amb el títol i amb aquella melodia i amb com està tocat ja sigui una foto, ja aboqui tot una com una espècie de postal, no? Sí, el país és un país més pop que rock and roll, malgrat que des de fa un temps hi ha sempre una gent pionera a cada ciutat que està apoyant el rock and roll. Qui diu rock and roll diu el garatge, el punk, aquesta actitud una mica al marge de la comercialitat. Aquestes carreteres secundàries per diferenciar-se de l'autopista de la música comercial. El que està clar és que els vostres directes són pura energia, el que no sé és si tothom és capaç de ballar les vostres cançons, perquè són temes curts però molt ràpids. Com els esteu presentant aquí al Jamboree? Jo crec que la diferència d'un bolo normal serà que el format d'un club petit i està més a prop del públic, però si tothom balla i s'ho passa molt bé, no sé. No hi ha una manera de ballar, soy jambofònic. Nosaltres no sabem ballar, això per començar. No, cadascú es deixa... Vosaltres esteu dalt de l'escenari. Clar, clar. Cadascú es deixa anar com vol i ja veuràs. Vine i ho notaràs, ja. Doncs et prenc la paraula. Molt bé.